Avui farem verdures amb creïlles al forn. En primer lloc, pela totes les verdures. La ceba, carabasseta, creïlles i carlota. Ara, tala la verdura en làmines no gaire gruixudes. Xampinyons, la ceba, una tomaca natural. També afegirem uns reions de pollastre. Anem a preparar-los i talar-los. Afig oli d'oliva verge extra al fons del recipient per a forn. Tala les creïlles i comença a col·locar tota la verdura juntament amb la resta de verdures. Afig tant d'oli com t'agrade. Dóna-li l'últim toc d'oli i sal. Quan ho tingues, porta-ho al forn a màxima potència durant 20 minuts. Passat els 20 minuts, saca la safata del forn i afig 200 ml o un got de vi blanc. Torna-ho al forn i passats altres 20 minuts és el moment d'afegir els reions de pollastre. Torna a ficar-ho al forn i espera altres 20 minuts per a revisar-lo. Quan la teua safata de verdures amb creïlles estiga llesta, saca-la del forn i tindràs una recepta ràpida, senzilla i saludable per a 2 persones.